Augmenten els contagis de coronavirus a Morella i Vilafranca. Durant els darrers dies s'han detectat nous positius entre la població a diversos punts de la comarca dels Ports. I des dels centres de salut continuen fent proves PCR als seus contactes directes. Els patges de Melcior, Gaspar i Baltasar ja han arribat a Morella. Així mateix, aquest diumenge il·luminaven amb focs artificials el seu campament reial perquè tots els xiquets i xiquetes de Morella sàpiguen que enguany tampoc faltaran a la seva cita, tot i que ho faran d'una manera diferent. Morella ha tornat a estar un dels destins turístics preferits dels visitants per a donar la benvinguda a l'any 2021. Els carrers de la localitat plens han tornat a rebre visitants després de la campanya de Cap d'Any, que va tenir una ocupació del 100%. A més, molts dels visitants van estar atrets per les lleugeres nevades que van pintar de blanc els pobles dels Ports, el primer dia de l'any deixant fins i tot algun accident de trànsit per les intenses gelades. Tot i això, les estampes de neu van permetre disfrutar durant les primeres hores del dia amb menuts i grans. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dilluns 4 de gener de 2021. Comencem. Augmenten els casos de coronavirus a la comarca dels Ports. Ara mateix, almenys Morella i Vilafranca continuen fent PCR a diversos contactes de persones que ja han donat positiu per veure quin nombre total de contagiats hi ha. Per la seva banda, la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública ha registrat en l'última actualització 1.098 nous contagis de coronavirus, 62 dels quals han estat a la província de Castelló. D'altra banda, els hospitals valencians compten en aquests moments amb 1.865 persones ingressades, 103 hospitalitzacions més que en la darrera actualització del passat 31 de desembre i 474 més que fa dues setmanes. A la província de Castelló ja hi ha 160 hospitalitzats, que en són un més que el dia 31 i 37 més que fa dues setmanes. Així mateix, també s'han produït 13 defuncions des de l'última actualització, per la qual cosa el total de morts des del començament de la pandèmia al País Valencià és ja de 2.988 persones. Morella tanca els primers dies de l'any amb unes dades de turisme molt elevades, que van deixar els carrers amb una imatge un poc controvertida enmig de la pandèmia del coronavirus. Durant aquests dies s'ha rebut exclusivament a veïns del País Valencià que aprofitaven ara per practicar turisme de proximitat. Morella ha tornat a estar un dels destins turístics preferits dels visitants per a donar la benvinguda a l'any 2021. Els carrers de la localitat han tornat a rebre viatgers després de la campanya del Cap d'Any, que va tenir una ocupació del 100% a la localitat. S'ha rebut principalment a veïns de la comunitat valenciana que han practicat turisme de proximitat. Les restriccions derivades de la Covid-19 fan que l'arribada de turistes d'altres zones hagi baixat dràsticament. Pues mira, estem estudiant per la universitat i hem aprofitat el dia que feia bo i hem dit vinga va, pujarem a Morella, que ja feia ganes de pujar. Fred fa, però el dia no està mal tampoc. Sí, encara no sabem on dinarem, però el castell no sé si el veurem avui o pujarem un altre dia, perquè tampoc va ser de nit. Ha sigut una pujadeta, una escapadeta per a un rato i ja està. Alguns, animats per les previsions meteorològiques, han pujat fins a la capital d'Esports per a trobar neu. Tot i la decepció i algun accident, la visita ha sigut satisfactòria. Hemos venido buscando nieve y hemos encontrado un gallato. Con un tiro que hemos comprado que encima se ha roto en el calón. Morella ha tancat el 2020 turístic amb una reducció considerable de visites al castell motivada per la Covid-19. Tot i això, les xifres no són uniformes, ja que depenen de l'evolució de les diferents onades de la pandèmia i les restriccions aplicades en cada moment, s'ha pogut rebre a més o menys visitants. En aquest sentit, el castell ha rebut 60.000 visitants, el que suposa un descens del 38% respecte a l'any 2019. La zona d'autocaravanes també ha tingut menys afluència, amb un 17% de reducció. Amb la gran quantitat de visitants i vehicles que durant aquests dies entren dins de la ciutat de Morella, des de la policia local demanen a tots els que compten amb un distintiu verd que el col·loquen al seu vehicle per evitar que els agents el sancionen per estar estacionats en una zona delimitada. Ens ho explica el regidor de Governació, José Manuel Rodrigo. Demanaríem una vegada més la col·laboració de la gent de Morella, els que tenen els distintius verds, que per favor es posen de manera visible en els cotxes
i si no, la policia local en el moment passa i comprova que està el distintiu ahí posat, pues no té que posar la sanció corresponent. Això ens facilita molt el treball, facilita molt el treball a la policia local i d'aquest modo evitem situacions de gent que en tota la raó després diu «Che, que jo tinc el distintiu i m'heu multat». Bueno, pues si no, evitem això i fem que el treball de la policia també siga més eficaç. Com tot el món sap, tenim zones delimitades de color verd i aquestes zones garanteixen que les persones que tenen el distintiu verd i que a més aquest distintiu es pot veure en el cotxe, pues això garanteix que aquestes persones tenen dret a aparcar en aquestes zones verdes. Que això també fa que el cap de setmana, de vegades, gent que no té aquest distintiu perquè és gent de fora, pues evidentment, si està en una zona verda, la policia té que sancionar-los. A més, des del Consistori Morellà també recorden que amb l'entrada de 2021 el servei de recollida i reciclatge als establiments canvia els dies. A partir d'ara el servei es prestarà els dimarts i divendres i el de domicili de residus voluminosos serà l'últim dijous de cada mes. Aquest diumenge a les 7 de la vesprada, com ja estava anunciat, els patges dels Reixos inauguraven, com cada any, el seu campament reial al davant de Morella. Des d'allí, els experts pirotècnics de Ses Majestats van oferir un xicotet esclat de llums i foc per mostrar a tots els xiquets i xiquetes del poble que Melcior, Gaspar i Baltasar ja estan ací i que enguany tampoc faltaran a la seva cita. Allí mateix queden les tres jaimes i les tres banderes reials que estaran localitzades perquè es puguen veure des de Morella fins al 7 de gener. Les càmeres de Nord van poder captar així tots els moments del castell de foc, des del poble i des del mateix campament. Tenint aquesta ocasió, el nostre equip va poder parlar amb un dels patges reials per preguntar-li com serà aquest any el repartiment de regals per Morella i la comarca dels Porcs, quan ja sabem que no hi haurà cavalcada pel coronavirus. Un patge reial ha confirmat a les càmeres de Nord que aquest any Ses Majestats Melchor, Gaspar i Baltasar acudiran a la seva cita a Morella i la comarca dels Porcs, però d'una manera diferent. Per ajudar-los en la seva tasca, alguns menuts de Morella han col·locat pancartes als balcons per donar-los la benvinguda en un any amb actes totalment canviats. Així explicava el gran chambelán, qui comentava que ha estat molt dificultós poder organitzar l'arribada de tot el sèquit, que ja està preparat al campament volant pel dia 5 de gener. Este any ha sigut molt difícil poder organitzar i cruzar tants de països per arribar ací, però al final els Reixos ho han volgut i han anat a tots els puestos, a tota la comarca, a tots els pobles i a tots els llocs del món i estaran el dia 5 a portar regals a tots els xiquets i xiquetes. Així el patge ens recordava el per què aquest any no ens podran oferir la cavalcada de tots els anys ni tampoc cap acte públic pel coronavirus. Pues sí, xiquet, aquest any és una llàstima, no se pot massificar la gent perquè ja sabem la importància de que no n'hi ha que evitar els contactes en la gent i pel dichós virus. I entonces aquest any no podem fer la majestuosa cabalgata, entonces no estarem al portal de Sant Miquel, tampoc anirem per l'Ajuntament ni per la plaça, però sí que farem un acte especial on ens trobarem a l'església i eixirem per la tele i allí arribarem a totes les cases i ens podreu veure a l'hora que seria la cabalgata. Així, la vesprada del 5, tot i fer els actes generals per Nord Televisió, alguns patges sí que repartiran regals als més menuts de cada casa en mà, en compte de deixar-los a balcons i terrats, com sí que faran per tot arreu. Després de que Reixos vos saluden per la tele i vegueu que han vingut a Morella, els patges ja estan tots organitzats per anar casa per casa a repartir els regals a tots els xiquets i a tota la gent. Això sí, no, igual no arribem a totes les cases, arribarem a les que puguem. I els patges entregaran en mà els regals als xiquets i les famílies. Però sí que demanem que, com està el dichós virus, no n'hi ha que tindre contacte, n'hi ha que prendre mesures. No se pot abraçar
a Reixos en esta ocasió. Ja ho farem un altre any. I, almenys, pues, els pajes els tindreu prop de vatros. El gran chambelán també va confirmar que este any venen molt carregats, especialment per tots aquells que han respectat les mesures de seguretat del coronavirus per cuidar-se a ells i a tots els altres. Este any venim molt carregats. Tot i les dificultats per portar tanta mercancia fins ací a la comarca, al final han pogut portar moltes coses, però sobretot ha sigut això perquè xiquets han portat molt bé. Han respectat els que més, les mesures i tot el que se'ls ha manat a l'escola i a les cases. Entonces, tots els xiquets se mereixien que aquest any es portaren molts regals i que també als seus pares, a les seves famílies, es portem molts regals també per aguantar aquestes situacions i tot el que ha passat aquest any. La programació dels Reis després de l'encesa del campament reial d'aquest diumenge deixa per la vesprada del dia 4 a les 7 el prego del Gran Chambelán per Nord Televisió, a més d'un programa especial la nit de Reis el dia 5 de gener a partir de les 6 i mitja de la vesprada amb l'arribada de Ses Majestats a Morella. En l'apartat esportiu parlarem del Morella Futbol Club, que va recuperar un dels seus partits ajornats a Benicàssim en un resultat molt positiu. No és així, Víctor? Hola, Bernabé. Efectivament, el Morella va poder jugar el seu partit, el Vilafranca no, el partit d'Atzeneta a Vilafranca s'ajornava novament per el tancament d'instal·lacions esportives a Atzeneta i a la primera regional vam tindre ixe Benicàssim 0, Morella 1. Victòria molt treballada del Morella en la seva visita al Benicàssim en un encontre resolt amb un solitari gol de Jordi al minut 77. El Morella va fer un partit molt ordenat en defensa davant d'un bon rival que va apretar de debò durant tot el partit. A la primera part, el Morella Futbol Club va controlar bé la situació i generava dos o tres bones ocasions per a marcar, mentre que el Benicàssim va crear poc perill a la porteria morellana. El descans arribava amb el 0-0 inicial al marcador. A la segona part, el Benicàssim va ser dominador total del joc i pràcticament acorralava el Morella dins de la seva àrea. Un domini total que no li va permetre al quadre local avançar-se al marcador i ho aconseguia el Morella amb un contraatac culminat per Jordi després d'una assistència de Juan Pablo. Als darrers 10 minuts, el Benicàssim es va volcar totalment en atac i Didac va fer 3 paradons salvadors per al conjunt Morella. 0-1 al final, Benicàssim 0, Morella 1, important victòria per a un Morella que el proper dimecres, dia 6, recupera un partit a casa contra el Vilanova. Gràcies, Víctor. I acabem avui amb unes imatges de les lleugeres nevades que van pintar de blanc els pobles dels Ports el primer dia de l'any, deixant fins i tot algun accident de trànsit per les intenses gelades en la zona de Torremiró. Tot i això, les estampes de neu van permetre disfrutar durant les primeres hores del dia a menuts i grans. L'any 2021 arribava amb la neu a la comarca dels Ports. Més que una nevada, va ser una saladeta que deixava les muntanyes i també els carrers d'alguns pobles de la comarca blancs, encara que, malgrat les baixes temperatures i el fred, no va cobrir els carrers durant massa temps. Arribant de ple i rigorós hivern durant les primeres jornades de l'any nou, amb vents que bufaven cap als 50 km per hora i temperatures, per exemple, el dia 1 de gener, que les màximes situaven sobre els 3 graus positius i les mínimes dels 0 graus fins als 2 negatius. A les zones com el port de Torremiró, lloc al que corresponen aquestes imatges, es va produir algun que altre ensurt amb petits accidents de poca importància degut al gel que hi havia a la carretera. El recull de precipitacions no va ser molt important, certament, ja que, per exemple, a la Pobla de Benifassà s'arreplegaven 3,6 litres per metre quadrat, o a Sorita 3,4. A Forcall la precipitació era de 2,8 litres, 2,2 a Vilafranca i Vallibona, o 2 litres a Castellfort. A Morella la precipitació acumulada era de 1,8 litres per metre quadrat, 1,6 a Cintorres i Portell, mentre que a Olocau del Rei la precipitació era menor, de 0,4 litres per metre quadrat. Nevada per inaugurar un any en què les darreres hores es continuen produint registres tèrmics molt baixos. Sense anar més lluny, la passada matinada s'han marcat valors de 6 graus negatius a Sorita i Forcall. A Vilafranca i Vallibona les temperatures han sigut de 4 graus, 3 a Portell, 2 negatius a Morella, Castellfort i Olocau. En definitiva, temperatures molt gèlides en aquestes primeres jornades del 2021.
En quant a les previsions per a les properes jornades, en aquesta setmana, en les que dimecres es celebra el Dia de Reixos, les previsions apunten que pot nevar a la comarca d'Esports. Dijous i divendres s'espera a partir de 700 metres, pujant de forma considerable la quota de neu per la jornada de dissabte, on probablement arribi la pluja. Són previsions en les que coincideixen la majoria de les webs de l'oratge i, per tant, caldrà esperar per veure si arriba o no la segona nevada de l'any 2021. Això sí, amb la nevada del passat dia 1 de gener, més menys s'ho van passar d'allò més bé en zones de Morella com el Prat de l'Alameda. Els trineus van anar amunt i avall per ser llançats amb els seus joves ocupants, als que l'arribada del nou any es va donar una sorpresa d'allò més agradable. I fins al sí el temps d'informació del primer dia de l'any 2021. Recordem que aquesta vesprada a les 7 podran seguir el pregó del Gran Xambelán dels Reixos per Nord, la televisió comarcal. De seguida tornem amb l'actualitat de les nostres comarques. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són el Sport Ràdio, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este diumenge, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 4,5 graus i una mínima de 2 graus negatius la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 3,5 graus i una mínima la matinada de diumenge a dilluns de 4 graus negatius. A Cinctorres, la temperatura màxima marcava 4,5 graus i la mínima s'ha quedat en 2,5 graus negatius. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 6,5 graus i una mínima esta matinada de 6 graus negatius. A Portell, temperatura màxima de 3,5 graus i mínima de 3 graus negatius. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 2 graus i una mínima negativa de 2,5 graus. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 7 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 6 graus negatius. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 6 graus i mínima de 4 graus negatius. A Olocau del Rei, màxima de 2,5 graus i temperatura mínima de menys 2 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 1 grau i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 3 graus negatius. Aquest dimarts s'espera una jornada amb núvols i sol, bufant el vent de certs fluix o moderat, temperatures molt fredes en la línia de les jornades anteriors. Per dimecres les previsions apunten a que serà també assolellat, fred i amb vents encalmats.